Hola, som la Laia i som del grup de l'Adrián, na Lucía i la Rimas i anem a parlar sobre la prevenció d'infeccions, la neteja de superfícies que implica eliminar sujetat de llocs d'altre contacte i de les vacunes que són preparacions biològiques per evitar infeccions i malalties infeccioses. Per evitar una infecció, hauries de rentar-te les mans sovint amb aigua i sabó durant almenys 20 segons, especialment abans de menjar, després d'anar al bany i després de tossir o esternudar. En situacions de risc o entorns mèdics, hauries d'utilitzar guants, mascaretes o ulleres de protecció segons sigui necessari i realitzar un aïllament adequat en cas de malalties transmissibles. També hauries de netejar i desinfectar les superfícies al contacte i utilitzar productes desinfectants aprovats per eliminar bacteris. Per últim, hauries de seguir el calendari de vacunació recomanat per les autoritats de salut del teu país i visitar regularment al metge. Posibles mesos. 1. Higiene de mans. Renteu-vos les mans sovint amb aigua i sabó durant aproximadament 20 segons. 2. Ús de mascaretes. L'ús de mascaretes pot ser recomanat per reduir la transmissió d'enfermetats. 3. Ventilacions. Ventilar els espais cada 15 minuts seria ideal per reduir els microorganismes que hi ha a l'aire. Neteja de superfícies. 1. Freqüència. Les superfícies d'ús freqüent, com ara taules i ponts de portes, haurien d'estar nets. 2. Productes recomanats. El gel hidroalcohòlic és una de les millors opcions per desinfectar superfícies. Vacunes i calendaris. Complir el calendari de vacunació espanyola. A Espanya hi ha un calendari de vacunació per a infants, adolescents i majors amb vacunes que ens ajuden a prevenir enfermetats. Per poder difondre aquesta informació podem usar les xarxes socials com TikTok, Instagram, Twitter i Facebook. També es pot crear vídeos atractius per llamar l'atenció de la gent o cartells. També pots contactar amb institucions o centres de salut, com diferents tipus d'ONGs o centres escolars. També pots fer xerrades virtuals o presencials i fer punts públics on pots repartir follets i resoldre dubtes de la gent. També es poden crear vídeos informatius per a la gent que siguin atractius perquè capten la seva atenció, que poden contenir passos per la higiene personal o desinfectants que es poden fer a casa per els insectes i coses que poden contenir virus. També pots contactar amb institucions o centres de salut, com ONGs, instituts i centres escolars.